Si us poseu en la vostra infantesa, quina és la pel·li o el gènere de pel·lis que més vegades veu mirar o que més us va marcar? Jo, les pel·lis que més recordo són de la indústria Disney, i òbviament recordo tardes i tardes i tardes amb els meus germans en el sofà de casa mirant pel·lícules Disney. Jo no sé què va fer aquesta indústria, però és innegable que va ser un pilar de l'entreteniment i de l'animació de la meva generació. I també de la generació que va venir una miqueta després de la meva, no? Aquests em queden una miqueta més lluny, però també van ser superreferents per la gent una miqueta més endavant. Ja no només pel·lícules d'animació, que és el que havíem estat acostumats, sinó també sèries o pel·lis de persones, com la Hannah Montana o el High School Musical i tal, que ja no eren dibuixets, però continuaven tenint com a target un públic bastant infantil o molt jove. Què passa? Que aquesta gent, sorpresa, hem crescut i ara formem part del món i de la societat. I el que jo em preguntava era si això ha pogut influir a la nostra conducta. Llavors, la meva xerrada bàsicament és tota una sèrie d'articles que han anat analitzant diferents factors i relaciona coses de les pel·lícules de Disney amb possibles comportaments que presentem en societat. Les pel·lis Disney, com que són infantils, acostumen a girar al voltant de valors com molt macos, o molt positius, com l'amor, la família, l'amistat i tal. I és supernormal en qualsevol trama narrativa que hi hagi un dolent, un personatge que vulgui posar-li les coses una miqueta més difícils a aquell protagonista amb qui hem empatitzat. Això està molt bé i és normal. El que potser sí que ens hauríem de mirar, i és el que han fet els investigadors i investigadores d'aquest article que poso aquí baix, és la manera amb la que els altres personatges de la pel·li es dirigeixen o referencien al dolent o suposat dolent, perquè pobre Quasimodo, que haurà hecho, van analitzar una miqueta això. I el que vam veure va ser que les paraules com monstruós, malvat, demoníac, apareixen en un 85% de les pel·lícules d'entre el 1937, que va ser la Blancaneus, el primer llargmetratge, fins a més o menys el 2000. Pot semblar una mica inofensiu, però és veritat que si el target de les pel·lis és un públic infantil i nens petits, paraules com demoníac, com monstruós o malvat o coses així, poden donar una miqueta de por. I el que pot estar ensenyant és a resoldre els conflictes més des de la por que des de la voluntat de gestionar les coses. I els mateixos investigadors també van voler analitzar la representació de malalties mentals a les pel·lícules de més o menys els mateixos anys. Van trobar que certament sí que hi havia representació de malalties mentals, ja no només personatges que representaven així, com aquests que he posat aquí, sinó també paraules que expressen això, no? Crazy, nat o mad, que al final són sinònims com de loco o de boig. Val a dir que aquests investigadors són del Regne Unit, on la incidència de malalties mentals és d'un 10%, i van trobar un 85% de pel·lícules on es fa referència a les malalties mentals. I torno, això potser no hauria de tenir res dolent per si mateix, però sí que és veritat que si analitzem el motiu o l'objectiu amb el que apareixen aquests personatges o es fan aquestes referències, sempre acostuma a ser amb la intenció de burlar-se, de riure-se'n o de denotar un esveu social baix, i d'això és un exemple molt bo la hiena del Rei León, no? O sigui, la hiena del Rei León és potser un personatge molt caricaturitzat, el que hem de témer, perquè al final és un malo malíssimo, però alhora és submís, i del que tenim la llicència de marginar i humiliar. Llavors, aquí potser hi haurem de fer una volta a tot això. El següent tema del que vull parlar és la natura. En els últims anys, del 2000 en endavant, com que la tecnologia ha avançat, la companyia Disney ha pogut produir més pel·lícules de les que produïa abans, es triga menys en fer una pel·li. I s'ha vist que encara que hi hagi més pel·lícules, encara que hi hagi més producció, no hi ha hagut massa diferència en la ràtio entre espais a l'interior i espais en exterior. El que sí que s'ha notat diferència és que dels espais que eren en exterior a les pel·lícules, abans hi havia molta més natura. Abans on teníem un Rei León, una Pocahontas, un Libro de la Selva o alguna cosa així, ara comencem a tenir ciutats i si apareix natura són coses més artificials, tipus jardins o parcs urbans o coses així. I sembla ser que com més desconnectats estan els infants, menys predisposició tenen o menys interès tenen els adults en termes mediambientals, amb la qual també ens hauríem de curar des d'una altra banda. No tot havia de ser dolent, també vull donar una miqueta un tint positiu. Disney
ha contribuït a visibilitzar dos temes que durant el segle passat han sigut molt tabú i de fet encara ho continuen sent. El primer d'ells és la mort. Parlar de la mort amb nens petits és una cosa que ens continua costant i Disney representa molta mort dintre de les seves pel·lícules. Acostumen a ser morts implícites, és a dir, no ho mostren a càmera perquè al final són pel·lis infantils, però sí que és veritat que sí que es mostra la reacció dels altres personatges a la mort de qui sigui. I acostumen a fer-ho amb tristesa, per tant és bo que els nens i nenes que estan mirant una pel·lícula Disney i empatitzen amb un personatge doncs vegin una reacció sana i normal de tristesa vers a la mort d'algú que estimen. I l'altre tema que també han ajudat a visibilitzar molt són les famílies no normatives. Totes aquestes que hi ha aquí són pel·lícules on els protagonistes tenen unes famílies, diguem-ne, no normatives, on no hi ha dos parents. N'hi havia moltes més, però no hi cabien. Disney són uns reis de fer orfes, de fer mares que han mort, de fer, jo què sé, nens que són cuidats pels seus germans i tal. I tot això està molt bé de visibilitzar. De fet, aquestes són les pel·lícules més vistes durant la pandèmia. Aquesta dada la tenim perquè existeix Disney Plus, doncs es pot mirar. D'aquestes 8, que serien com el pòdium, 6 representen famílies normatives, amb la qual cosa crec que podem estar, per aquesta banda, podem estar contents. Anem a parlar ara de les reines, anem a parlar de les princeses. Les princeses originals, per dir-ho d'alguna manera, les abans dels 2000, han estat sempre una miqueta aquests rotllos, les que tenim una mica al cap. Com són aquestes princeses? Doncs com a personalitats normalment són així una miqueta com dèbils o la seva trama principal sempre ha voltat entorn a l'amor romàntic, no? O sigui, princesa necessita ser salvada per un príncep perquè X. I en quant al físic, doncs què us he de dir? Ulls grans, nas petit, barbeta petita, la cara així molt mona i, òbviament, excessivament primes. Val a dir que Disney se lo està intentant currar, ¿vale? Del 2000 en endavant ha intentat fer altres cosetes, ¿vale? Està canviant. Ja tenim pel·lis que ja no giren entorn d'una princesa que ha de ser salvada per un príncep, tenim pel·lícules que parlen de la mort, de la superació, tenim els valors familiars, tenim una pel·lícula de la menstruació, vull dir, molt bé. Però les pel·lis més vistes de la pandèmia, ¿vale? Sí? Potser aquí... Mèrida està bé. Mèrida està bé, sí, és veritat, Mèrida està bé i al final Anna i Elsa tampoc van allà i Mulan i Nala són tremendes reines, però bueno... Està ahí, no? Què volia dir ara? Me gusta perquè a l'institut ningú entén les referències de los Simpsons i ara m'entén, soc molt feliç. Una de les últimes dades que volia donar. S'ha estudiat que hi ha efectivament una relació entre les nenes, fills, que parlo en femení en aquest cas, que més han jugat amb Barbies i que més identificades s'han sentit en pel·lícules Disney. Resulta que en el futur acostumen a veure's a si mateixes en menys opcions laborals que aquelles que no han jugat tant amb Barbies o que no s'han identificat tant en pel·lícules tan princeses de la saga Disney. Altres dades respecte al físic. Les nenes de preescolar, és a dir, les que estan entre els 3 i els 6 anys, que comencen a identificar-se amb princeses també d'aquestes com més originals, de les típiques, s'ha vist que quan comencen a tenir uns 5 anys expressen, o sigui, verbalitzen més vegades por a engreixar que les altres. I en estudis longitudinals s'ha vist que quan arriben ja a l'adolescència, tipus 14-15 anys, també hi ha una major incidència de trastorns de la conducta alimentària. Per tant, ojito, cuidado. La dada que a mi més m'ha impactat ha sigut que tot això augmenta, és a dir, es multiplica en el cas dels infants que miren les pel·lícules acompanyats de les seves famílies. És a dir, potser el que haurem de mirar ja no és tant la indústria, sinó quins comentaris i quines reflexions fem amb els nostres pequets quan els acompanyem en una cosa tan inofensiva com posar una pel·li un dissabte a la tarda. Per la meva banda ja estaria. Moltes gràcies per tot. Science Queers.